El bosc de la música. Quan arriba la primavera, l'avi Coc s'endinsa en el bosc per a recollir els troncs d'alzina que durant l'hivern han caigut per a fer-ne carbó. L'avi Coc és carboner d'ofici, d'aquells que fan el carbó als boscos, tot fent unes grosses pileres de llenya que cobreixen amb terra i fullaraca i les encenen perquè el foc cremi a poc i la llenya esdevingui carbó. Aquella primavera l'avi Coc havia decidit endur-se al bosc a la seva neta Atzebeja per ensenyar-li l'ofici. Però Atzebeja no volia ser carbonera perquè a l'escola li havien posat el mot de culot, que és com anomenen un tros de carbó mal cuit, i a més, l'ofici de carbonera és un ofici molt brut. Sigui com sigui, l'avi Coc es creia amb el deure d'ensenyar-li l'ofici, ja que, per dissort, Atzebeja havia perdut els seus pares de molt petita i no tenia ningú que se'n pogués fer càrrec. «Estimada Atzebeja», li deia l'avi, «sempre és bo tenir un ofici après que et pugui donar de menjar». Atzebeja, però, en lloc d'atendre les explicacions del seu avi, es passava el dia jugant amb els animalons del bosc. Era desperta com un gínjol i de seguida es va fer amiga de les papallones, els ocells i de tota cuca viva que per l'indret hi havia. Un bon dia, l'avi Coc, tot creient que Atzebeja ja sabia com anava allò de fer carbó, li va dir: «Filla meva, et deixo que tinguis cura de les carboneres mentre jo vaig al poble a cercar els sacs d'arpillera que farem servir per ficar-hi el carbó». Així és que l'avi Coc va marxar i Atzebeja es va quedar vigilant les carboneres. No van passar ni 5 minuts que l'avi ja era fora que la nena va començar a jugar amb 2 papallones que feien giragonses al seu voltant. Corrents i anant al seu encalç, es va allunyar de les carboneres. Després es va entretenir a jugar amb els peixos i les granotes del rierol i a refilar amb els ocells que cercaven fruits per menjar. Com que era primavera, el bosc esclatava de colors i de flaires i Atzebeja es va deixar endur per tota aquella bellesa, oblidant-se per complet de les carboneres. Ai, però, les carboneres van començar a cremar més del compte i a fumejar un no dir. A poc el bosc es va anar omplint de fum, cosa que va alertar Prímula, que ordenà immediatament que totes les criatures fugissin i es posessin a recer. Atzebeja estava desorientada i no sabia per on anar. Però el més greu que li sabia era que per culpa seva el bosc s'havia omplert de fum. Així és que molt avergonyida, es va amagar dins d'una soca d'una vella alzina perquè ningú no la trobés. Passada una bona estona, l'avi Coc va tornar i va veure tot aquell desgavell i de com el bosc havia esdevingut ben gris degut al fum que s'havia escampat a través de les carboneres. Més de pressa que corrents i temerós de que a la seva neta li hagués passat alguna cosa, va endinsar-se bosc endins cridant-la de viva veu: «Atzebeja! Atzebeja! On ets, Atzebeja?» Tots els animalons del bosc l'ajudaren a cercar la nena, fins i tot els elfs i les fades missatgeres. No cal dir que Prímula també es va afegir a la recerca, però res de res. Atzebeja no apareixia per enlloc. Una mena d'ocellot molt estrafolari, molt semblant a un corb, i que tots l'anomenaven Ductopins, va proposar d'organitzar una recerca més científica. «I què vol dir això de científica?», van dir una colla d'esquirolets que intentaven salvar de la fumarola les seves glans. «Cal seguir un mètode. Per exemple, els ocells que facin la recerca aèria, les granotes la marina i els rosegadors que tinguin ben desenvolupat el sentit de l'olfacte que ensumin alguna cosa d'Atzebeja intentin trobar-ne el rastre». «I què podem ensumar?», van dir els de la nàpia fina. Aleshores, l'avi Coc els va donar a ensumar la pinta amb què solia pentinar a la seva neta. «Això anirà de meravella», va dir el doctor Pins. «Au, ensumeu la pinta i cerqueu-ne el rastre.
Els demés pentinarem el bosc fins a trobar-la. Posem-nos a la feina. Pentinar el bosc? Van dir els esquirolets. Ja n'ets d'estrafolari, doctor Pins. I com es pentina un bosc? El doctor Pins volia dir que tots els altres es posarien fent una renglera i anirien avançant bosc endins sense deixar d'escorcollar cap forat. La recerca va durar tot un dia, tot una nit i part de l'altre dia, fins que a la fi un dels esquirolets va trobar Atzabeja amagada dins la soca de l'alzina. «Veniu, veniu de pressa, l'he trobat Atzabeja, veniu!» Tots es van posar molt contents i celebraren que la nena no hagués pres mal. Atzabeja, però, estava molt avergonyida i plorava com una magdalena. «No ploris, Atzabeja», li deia Prímula. «Tots sabem que no ho has fet aposta. I, per altra banda, potser a qui hauríem de renyar és el teu avi per deixar-te sola amb les carboneres». «Tens raó, Prímula», va dir l'avi Coc. «Potser m'havia capficat massa en voler fer de la meva neta una carbonera de profit». «No és pas dolent que Atzabeja aprengui l'ofici», va dir Prímula. «A més, el bosc necessita els carboners, perquè la vostra feina ajuda a mantenir-los net». «Però ara no està gens net», va dir Atzabeja. «Sembla com si la primavera s'hagués apagat». I era cert. El fum havia deixat tot el bosc de color gris. «No t'amoïnis», va respondre Prímula. «La primavera sempre té solucions per a tot, i en aquest cas la solució és que qui ha causat el mal canti una cançó de penediment». «Una cançó? Si jo no en sé de cantar», va dir Atzabeja. «Doncs mira que jo», va dir l'avi Coc, «de la meva gola l'únic que en traureu és un gruny de 1000 dimonis». «Això té fàcil solució», van dir els animalons del bosc. «Tots nosaltres us ensenyarem a cantar. El grill us ensenyarà els aguts i la granota els greus, els picotins el ritme i el rossinyol la melodia». Tot va ser proposar-s'ho que els animalons del bosc es posaren a ensinistrar Atzabeja i l'avi Coc, i en poc temps tothom refilava la cançó més bonica que mai hagueu sentit, cantada per Atzabeja i el seu avi. I la cançó es va escampar pel bosc i es va enlairar cap al cel de Prímula, i allí els núvols van fer conxorxa per enviar un bon ruixat que va rentar la cara del bosc. D'ençà d'aquell dia, aquell bosc també va ser anomenat Bosc de la Música. Que on és? Qui ho sap? Però si mai us endinseu en un bosc i sentiu aquesta cançó que ara us cantaré, de ben segur que haureu trobat el Bosc de la Música. Hi ha un indret al món, bonic com n'hi ha pocs, on el vent i el riu fan les cançons. Els arbres són plens de notes d'argent que gronxen i sonen amb el vent. Vine de pressa, no hi pots faltar. Vine de pressa al bosc de la música, et vull convidar. Dringuen els filats enteranyinats com si fossin arpes celestials. Si la cançó aprens, tu no hi pots faltar. Quants més la sabrem, més hi serem. Vine de pressa, no hi pots faltar. Vine de pressa al bosc de la música, et vull convidar. Vine de pressa, no hi pots faltar.
Vine de pressa al bosc de la música, et vull convidar.